Ja estem en directe. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, regidors, regidores, secretària, i tots els que ens acompanyeu avui en directe en aquest ple extraordinari de dia 3 de novembre de 2023, sent les 19.16 de la tarda donem per començat aquest ple. La motivació d'aquest ple és l'aprovació de la modificació del POM als sectors de la cooperativa i del camí de l'herbós, modificació de crèdit per obres de rehabilitació i de la cooperativa. Val. Si algú vol fer alguna introducció de dir bona tarda o algú, pot dir alguna cosa quan parleu, eh? Fic com vulgueu. Vale? Així ens ho agilitzem, val? Ja quan feu la introducció doncs podeu dir-ho. Per tant, passarem al primer punt de l'ordre del dia. Aprovació, si s'escrau, provisionalment de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal POUM de Banyeres del Penedès en l'àmbit del sector de la cooperativa i del sector Camí de l'Arbós, expedient 201, barra 2023. En data 26 de juliol de 2023 es va aprovar inicialment la modificació del POM en l'àmbit de la cooperativa, on es va acordar, entre altres aspectes, suspendre les licències, sol·licitar informes als organismes sectorials i obrir el període d'exposició al públic. Respecte al període d'exposició al públic, en data 30 d'octubre 2023, la secretaria interventora ha certificat que s'ha exposat al públic en el termini d'un mes i que no s'han presentat al·legacions. S'ha donat audiència als ajuntaments colindants, dels quals no s'ha rebut resposta o bé han informat que no tenen afectació al seu terme municipal. Respecte als organismes sectorials, s'ha rebut informe de laca, protecció civil, medi ambient, transport i mobilitat, comerç, patrimoni arquitectònic i arqueologia. En qualsevol els quals són tots eh, favorables i en ca... i en cas de comerç eh, amb unes condicions que s'han incorporat en el document que fan referència a a on es diu que s'incorporen els criteris de lo... de localització i ordenació de l'ús comercial en l'article 89 i 104. Cal dir que l'article 89 es refereix als sistemes comunitaris d'equipaments i no s'admés l'ús comercial i, per tant, no cal que s'incorporin els criteris de localització i ordenació de l'ús comercial. En l'article 104 es recull, tal com es diu, l'informe en totes les tipologies residencials. De la resta d'organismes s'ha sol·licitat informe, però no s'ha rebut contesta i, un cop transcorregut el termini d'un mes, el tràmit es pot continuar i procedir a l'aprovació provisional que és el que anem a fer, i posterior tramesa de la Comissió Territorial d'Urbanisme. Per tant, i com a resum del que anem a... A proposem avui a la seva aprovació, és l'objectiu de presentar la modificació en la creació d'una zona d'atracció econòmica a la part sur del municipi, que impulsi el creixement en aquesta zona que, malgrat, ur... malgrat està urbanitzada, no està gairebé edificada. No s'amplia ni l'edificabilitat ni l'ocupació, així tampoc la densitat ni els usos. Només s'actua en ordenar les zones i sistemes de les illes i augmentar la dotació del sistema d'equipaments. Concretament, en l'àmbit de la cooperativa es pretén concentrar els equipaments culturals i altres necessaris pel municipi. I la zona del camí de l'Arbós continua, continua a la cooperativa, es pretén donar dotar d'una àrea comercial i concentrar els espais lliures i verds. Dit això, ja i abans de passar a la votació, dono la paraula al, al Paco Rocha com a portaveu del grup municipal del PSC. Paco. Buenas tardes a todas y a todos. Los... Se te oye que te he cortado, Paco. Pot ser que tingueu... Montse, Montse sí. pots canviar-li la cadira, sisplau? Ara? Ara sí? A veure, prova, Paco, però si t'escolta entretallat. Si podeu canviar-li la cadira, i a mal millor amb l'ordinador, doncs... Pues... Us si fiqueu els tres junts, només s'ha de parlar un. ¿Ahora se me escucha? Ahora se te escucha, no se te ve, ah, pero no. se te escucha, sí. ¿Se me escucha? No, no. Sí, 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 sí. sí. Bueno, pues apago la cámara. Pa... Vale, y después ya la enciendes para la votación. Vale, nuestro voto. Se te ha vuelto a cortar, sí. Paco. O me pongo con... con... Sí. Paco, si sí, mano. te puedes poner en medio más, más retirado que se te vea la hora de votar y deja. Ponte un poco más a tu izquierda, Paco. Ahí, vale. No se escucha, eh. Mira el micro porque lo tienes quitado. Debe ser el volumen o algo de tu micro. Ahora, un flojito. Si chillas más, sí. Si se poco, nada. Yo escucho, escucho algo, ¿eh? Eh, aviam, Sofia, si us plau, no abandoneu el lloc. Vale. I Joan, poseu-vos el lloc, si plau, els regidors. No, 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 es, no es mogueu, si us plau, no marxeu. Esteu en un ple. ¿Vale? Por lo tanto, en la sala de play, el Manu también, te quiero ver detrás, Manu. ¿Vale? Ahí, gracias. Joana Costa en Mesa, sí. Bueno, mientras. Si no et sap greu, Paco, mentrestant passo la paraula al... o no? Al Josep, volia dir. No et sap greu, Josep? Passo la paraula mentrestant el Paco s'incorpora al... al, micro. Em sents a mi? Sí, perfecte. Alto i claro. Mm. Paco, vaig jo? Sí, sí, sí. Si no em sap greu el Paco mentre... Ah, vale. Bueno, en la reunió passada amb aquest tema ens vam abstenir perquè ens mancava una informació ens mancava una sèrie de detalls que no sabíem exactament el què. L'anterior legislatura no hi érem quan, això, quan es va tractar aquest tema i, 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 és el que volíem. No? Eh, vam sol·licitar a través teu i, i ens vas accedir a una reunió amb la tècnica. Va aclarir molts punts dels que nosaltres dubtàvem va explicar-nos una mica més bé el tema d'aquestes primeres obres i de tot el els aparcaments i tot això com funcionaria i bueno, vam quedar una miqueta doncs, ja convençuts de, de lo que és el tema. No? El que també m'agradaria que, que, si alguna vegada es fes l'actuació una miqueta més gran que també pensessis en la creació d'un espai públic, un espai públic que la gent pogués passejar. O sigui, jo crec que l'enveja de molts pobles és la Rambla de Llorenç que van dir banda, i banda doncs, hi ha comerços, hi ha bars, hi ha activitat i allò és molt, és molt ample i molt gran, no sé, una, una de les coses que et dic jo. No, tal com vam parlar, Josep, eh, que t'agraeixo la proposta que vas fer, que ho vaig dir, i, i quan anem avançant doncs parlarem del tema perquè ho hem de parlar. I inclús vam dir de fer el concurs aquest d'arquitectes i tal. Uh, la idea nostra és aquesta, eh? és una zona comercial, és una zona de, de zona verda, és una zona de, de vida, per tant, hem de, de, igual que et vaig dir, doncs els tres àmbits, ¿vale? el de l'escola, que també ho veig bé, que ara no procedeix aquí tampoc, però la nostra idea és aquesta, poder no ser a la Rambla de, de Llorenç, perquè la Rambla de Llorenç és la més, de les més grans que hi ha, ¿vale? conegudes a la zona, però té molta vida i nosaltres la nostra intenció és que l'entrada al poble doni vida, això està molt clar, eh? Hem de treballar, hem de treballar. Jo crec que l'altre dia pues, vam fer un primer pas on va vindre l'arquitecte, la, on te, us va explicar tots els dubtes i tot, d'acord? ¿vale? Digues, digues. Ah, no se t'escolta, Pep. No, torna-li d'una donar, ara. Ui, pues, si anàvem bé. No. Uh... Cristóbal, podries fer un petit KitKat? O sigui, el micro aquest té un interruptor, eh? A la base del micro. No ens escolta, no, Pep. Valtros, a mi m'escolteu? No, el Josep i la Imma. No m'escolten tampoc. A veure, eh, fem una cosa amb tota la germanor del món. Com que són, dos punts només, escolteu una cosa, Anna, sisplau, eh, fica't entre el Joan i la Sofia un moment i li direm al Josep que vingui només per fer l'exposició de vot i després pues, torni al seu lloc, d'acord? Vale? Eh? Me'n sembla... Ah, d'acord, vale, sí. Sí, però els altres heu de tindre tots els micros tancats, eh? Sí. Mm d'acord. -hmm. Vale. Digue-li, Josep, m'escoltes? Que algú li digui amb el Josep, si plau. Y que venga el Cristóbal, vale, gracias, Ana. Paco, tú me escuchas. Vale, aviam. Joan, si plau, eh? Sofia, estem en un ple, eh? val? Tots? Eh, Paco, m'escutxes un moment, si plau? No m'escolteu, Montse? A veure... Sí, vale, pues, quan... Algú pot dir-li amb el Josep que vagi a parlar al lloc de l'ordinador de, mo... de la... de l'Anna, la, sisplau? Ja ha anat l'Anna. Per això m'estic apartant perquè pica l'Anna amb Ja, ja, però vull dir, no sé per què no venen, doncs. Ja, ara venen. No, tengo el corte porque no lo va a caer. Pero no me sé seses... Es que. Anda manazlur Ahora hará vale. lípido. Vale, vale, vale. Ya, pero volví a hacer un mate, al Paco, porque también tenemos el mateis problema. Ahora me, me escucháis ahora. Ahora sí, haz la exposición, Paco. Aprovechamos ahora ver, que el micro está abierto. Venga. No toques el ordenador, muévete tú. Vale. No, la, la cookie va al revés, o sea, la, la... ¿parla la cookie o parla el Paco? No. A ti, a ti. Ah, vale, que van los dos, vos Diara. Vale, vale, Paco, vale, perdona. Vale, bueno. vale perfecto. Te escuchamos, alto y claro, venga. Eh, Ráful, si intervengo. Sí, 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 que el Rafus tiene un ratito. Vale, nuestro voto sigue siendo en contra, porque consideramos que el proyecto que había antes era mejor que el que se presenta ahora. Desaparece del mapa del Pou la clave de vivienda dotacional pública. Se elimina el artículo 91 del POU, que trata del sistema viviendas adicional pública, clave. Joan. Sí. Perdona, perdona. Sí. Ana, interpura... ¿tenéis algún alto B un micro verse por ahí, eh? no, no sé, se si en... no sé, lo que no sé sí, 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 se estás ah, espera, Sobre todo que los micros. Eh, ah, pac, un momento, por favor. Eh, os podéis poner en vostro sitio los regidores? Pac, eh, Cristóbal, Ana. No vos ajusto. No. En vos vuestros Vale, gracias a todos. Eh, Micro Muy bien, Paco. Se incorporan en el artículo 92 del POU las dos primeras párrafos del artículo 91. Se omite, en el, tercer, se, se omite el tercer párrafo que trata, entre otras cosas, de la residencia dotacional y sanitaria asistencial. Es evidente que para ustedes la equipación social y sanitario no son tan necesarios para la población de Bañar del Sí que es verdad que la clave es, reflejáis lo de la vivienda dotacional, pero, con, pero no en exclusiva. Y se, necesite, y se necesitaría pues, dinero público como el PMS, que como entendí en las cuentas, pues está reservado para la, para la biblioteca. Y el ayuntamiento no tendría músculo financiero para, para proyectar esta, esta, estas obras de, de vivienda dotacional. Recordamos que el proyecto que la Ita ya había encargado para el, para el edificio de viviendas dotacionales se habilitaban 32 viviendas, cinco para jóvenes que se independizaban. Y la planta abajo se pasaba al ayuntamiento para su adecuación el, con el centro de día. Le preguntamos, señor alcalde. Usted ya, ya, ya lleva unos cuantos años, ¿en algún momento usted trató de gestionar este tema con la Ita? Ahora gobiernan los de su partido, es que era republicana, y tenemos referencia de que el conseller, que es del Baez Penedés, también está preocupado e interesado por el tema social que considera prioritario para el país. ¿Ha tratado alguna vez con el conseller o con su departamento actual de este tema? ¿Se consultó esta modificación al departamento de, de redes Sociales? Luego también en la memoria pues vemos cosas que, que, que nos llaman un poco la atención, ¿no? Están hablando de, del cambio climático, no dejar la huella de CO2, de CO2 y, y más del 50% de los habitantes eh, de bañeras viven a tres o, o cuatro kilómetros eh, fuera de este centro, no, de este centro eh, comercial que quiere, que quiere potenciar. ¿no? También hemos visto que los costes, en los costes que, que refleja el, la memoria, que pone en aquel previsión el sur un saldo positivo de 51.165 euros porque, porque el coste de adquisición eco, eh, cooperativa de 150.000, pero no añade la, la, el siguiente punto, la modificación que, que se iba a hacer anteriormente en otro pleno, pero se cambió para este, a este punto. Sí que es verdad que lo recoge. La cooperativa se adquiere para pues, rehabilitarla y proteger aquel elemento que es un elemento histórico social. Lo refleja por escrito, pero no refleja el coste de, de dicha re, reparación. Sí que es verdad que también eh, habla de, de proteger un elemento histórico y social, que ya convenios, por dos convenios, uno del PSC en el 2007 y otro de, de CIU, también reflejaba que, se, que la cooperativa se tenía que, que, que preservar y proteger. Y, y, y proteger. Pues nada, por todo lo expuesto, pues nuestro voto sigue siendo en contra y gracias por, por, la, por, por la palabra. No mal, un dret que tens la paraula. Gràcies per l'expressió, per la motivació de vot. Eh, no em reiteré tot el que vaig dir l'altra vegada. Ja sap tothom per que hem lluitat i les consultes que hem fet s'han doncs, fet precisament per el que nosaltres pensem que ha de creure, créixer el nostre poble i amb les maneres que ha de créixer el nostre poble. Independentment de qui governi la Generalitat, eh, el nostre municipi el governem nosaltres i és la, nosaltres som els que decidim conjuntament quins ens doni suport, evidentment, de tirar els nostres projectes endavant. Eh, Josep, si ho tens preparat i vols donar no, potser el micro. És, és que Ho no, bon sentit el Paco abans o no? Perdona? Ho bon sentit el grup socialista? Oh, sí, sí que ho sentíeu, no, que deia, o no? Si voleu, doncs torna a començar, torna a començar, Josep, que no passa res. Vale. Jo tenco el micro un moment perquè m'estan trucant per una urgència que suposo que deu ser el vent, que no puc tancar-ho això. Bueno, vale. Però nosaltres vam abstindre la, la vegada passada i bueno, ara vam demanar, bueno, el nostre motiu d'abstenció va ser que no teníem una informació, que les coses ens agradaria que ens expliquessin més i que volíem saber què realment es feia i com. Llavors aquests dies hem tingut una entrevista amb tu, Amadeu, i amb la tècnica de l'Ajuntament, la tècnica ens ha explicat el per què, el com ens ha explicat una miqueta com funcionaria tot i com aniria, llavors les coses, el nostre pare ha canviat. Llavors eh, el vot que farem ara és favorable. L'únic que també hem comentat, doncs, que també no solament es pensi en el comerç i la zona comercial del poble, sinó que també es pensi en la zona pública, la zona d'esbarjo de, per les canalles, la zona de passeig pels grans i la zona de, de recreu o d'això, d'acord? Vale? Moltes gràcies. T'he escoltat, eh, Josep? El que passa que he girat una miqueta no, no, t hi, t hi. Ha, ha caigut un pi, m'han acaben de dir, i he dit que truquin al 112, que és el que hem de fer de moment, però que no ha xafat un cotxe de miracle. S'aconsella als ciutadans, o sigui, és que estem també en seguretat que els dies de vent no és el millor dia per tombar, ni en cotxe, ni caminant, ni res, d'acord? ¿vale? Perquè avui podíem haver tingut una desgràcia aquí a Banyeres i afortunadament de moment no ha passat res. Eh, continuant amb el ple, gràcies, eh, eh per la teva motivació de vot. Passem a votació, si us plau. Vots a favor de la proposta. Vots en contra. La proposta queda aprovada per la majoria legalment requerida, es requeria una majoria absoluta i s'han obtingut vots 8 vots a favor i 3 vots en contra. Molt bé, moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Expedient 1153 barra 2000, 2023. Aprovació inicial de la modificació de crèdit número 7 barra 2023 sota la modalitat de crèdit extraordinari. Atès que en data 17 de setembre 2023 s'incoa per l'alcaldia l'expedient per la concessió de crèdit extraordinari atès que existeixen despeses que no poden demorar-se fins a l'exercici següent, per la qual el crèdit consignat el vigent pressupost de la cooperativa és inexistent i atès que es disposa del romanent líquid de tesoria segons els estats financers i comptables, resultats de la liquidació de l'exercici interior, així com nous ingressos no previstos en el vigent pressupost. Per tant, es proposa a la corporació, o sigui, el primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 7 barra 2023 del pressupost en vigor de la modalitat de crèdit extraordinari per un import de 212.702 euros finançat amb crèdit de romanent de tesoria i amb nous ingressos amb el següent detall. Un romanent de tesoria per despeses generals de 161.656 euros i amb una subvenció de la Diputació del PAM 2023 per la rehabilitació de les naus de l'antiga cooperativa de Banyers del Penedès de 51.045 euros. És posar que aquest expedient al públic és exposar aquest expedient al públic mitjançant un anunci del bolletí oficial de la província i en el tauler d'anuncis de la corporació pel trimestre de 15 dies, pel termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar les al·legacions davant del ple. L'expedient es considera definitiu aprovat si durant el citat termini no haguessin presentat reclamacions. En el cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. En aquesta modificació es pretén consolidar aquest edifici en temes de seguretat i consolidar l'estructura. Per tot això es proposa al ple l'aprovació d'aquesta modificació de crèdit que hem dit abans. Paco. Bueno, al final el tiempo nos dio la razón cuando dijimos que no había que retirar el punto y al final lo retiraste y ya lo volvéis a hacer un pleno extraordinario para, para meterlo, ¿no? Seguimos votando en contra. No lo que comentamos en el anterior pleno. No vemos bien que los ciudadanos tengan que, que pagar. Una cosa que ya se prevenía que se iba a comprar y lo tenían que se tenía que haber apretado a los, antiguo, a los antiguos propietarios de la cooperativa, pero bueno, por eso nuestro voto es en contra. Sí que es verdad que con la modificación del punto anterior se han paralizado las obras. No sabemos cuándo va a hacerse esa rehabilitación, no sa sabemos por qué las prisas, sabemos que, que Bañera se va a enfrentar el próximo año a un problema de que no va a poder coger el Romanén, van a tener que subir los impuestos indirectos, pues parte por, por estas cosas, por cooperativas, por fachadas, por etcétera, por etcétera. Pero bueno, mmm, seguimos pensando lo mismo, queremos votar en contra. Sí que es verdad que la modificación de de doscientos y pico mil euros es un es, es un aproximado porque ya veremos a ver cuándo podemos hacer la reventación, ya veremos a ver qué precio no, nos, van a, nos van a costar esta reparación, porque mira, tenemos el ejemplo de la, de la fachada del ayuntamiento, que nos iba a costar ciento poco euros y ya creo que va por el doble o más del doble, bueno, más del doble, sí. Y bueno, seguimos pensando votar en contra. Como dije, un, vote, un voto de cabreo paternal porque llevábamos tiempo diciéndole al ayuntamiento que la cooperativa necesitaba todo esto que ahora estáis justificando. Se paró, no se quiso, no si hubo voluntad política de, de apretar a los antiguos mm, propietarios. Pues nada, nuestro voto es en contra. Gracias. Bueno, voy a, a contestar una miqueta de estas palabras del Paco. Eh, així, molt sutilment. Primer de tot, els propietaris no tenien per què pagar aquesta despesa, com diu, si primer hauríem de tindre coneixement i no vull manifestar un altre cop i repetir el que vaig dir l'altre. Per tant, en tema de seguretat, gastant-se 10.000 euros fent una tanca a la perifèria, estaven subsanant perfectament la seguretat d'ells, 10.000 euros. Després, eh, no és veritat que l'any que ve tinguem problemes de... i s'hagin de pujar els impostos, no és problema, és Paco, és el 2025, que és per llei, Eh, no és per culpa de la cooperativa ni és per culpa d'altres edificis, perquè deu ser que tots els municipis que han pujat a Igualada han fet una manifestació a tota la ciutadania perquè han pujat més d'un 20% els impostos i així molts ajuntaments del part governats també per l'equip socialista estan pujant uns 20, 20 i pico per cent tots els civis i tot d allò, sinó que és per una altra, és per una altra qüestió. Referent al romanent de tesoria i, i el que puguem fer l'any que ve, encara no ho sabem. Per tant, no aventurem el que es podrà fer perquè encara no se sap, no ha sortit publicat. En el següent tema que m'has dit, i ara, si m'ho vols recordar, l'últim que m'has dit, que m'has dit, Paco, perquè si algú m'ho vol anticipar, perquè ara no s'ha m'ha anat, eh, has dit lo de la cooperativa i ara l'últim que has dit, Ah, lo de, no, lo de l'Ajuntament. Sí, sí, ja que no m'ho dius, ja t'ho dic jo. Lo de l'Ajuntament. O si sigui, no hem doblat el pressupost de l'Ajuntament. L'Ajuntament ha mantingut la licitació, perquè això és no una licitació i hauríem de saber ja tots com funciona la licitació, sinó que hem ampliat i hem aprofitat que estàvem en aquest edifici, així ens ho hem dit públicament moltes vegades, que ja que estàvem traslladats aquí, anàvem a fer una cosa que no havia fet des de l'any 82, i era modificar tota la instal·lació de l'Ajuntament interior. S'ha canviat tot el cablejat electrònic, tota la fibra de vidre, tot el mobiliari, les insonoritzacions, el seguiment, i sobretot les finestres, que el que feien és que la despesa de la llum i de la calefacció se'ns disparés moltíssim. Val? Per tant, no tots els diners s'han anat. Suposo que no fa falta una imatge val més que mil paraules, per tant, no m'allargaré molt més, ja que el dia que s'inauguri la gent serà veurà realment on han anat els seus impostos, que realment l'obra que s'ha fet, realment, i quan la vegi la gent, no ha pujat, pujat 200.000 euros total. Vale? Pràcticament, o sigui, no, veiem qui és el que fa una obra així, però 200.000 euros, tal com estan els preus avui en dia. Vale. Josep, dono la paraula, passo la paraula. Hola. Bueno, em sembla greu que anem d'una banda a l'altra. Eh? Estem discutint un punt i s'anem cap, sí, sí, a... sí, bueno, a... si diu... cap a... Sí, sí, però si m'ho si... a... Josep, però si m'ho diuen, no he de contestar. Bueno, vale, però no sé... Ah, perquè Això si potser... em diu que l'any que ve pujaran els impostos... Tenim que tenir una miqueta de consideració de fet d'anar als plens a fer-los bé i que la gent ens veu i... Josep, que estic d'acord amb tu, però si la gent diu, si ell diu que els impostos els pujaran l'any vale. que ve, quan la llei ho diu el 25, hauré de dir-ho. Bueno, bueno, perfecte, bueno. Vale. Eh, nosaltres, aquest punt, eh, ja no calia que el retiessis, el que ha dit el Paco l'altra vegada, i, bueno, eh, simplement ens abstindrem per una miqueta de discrepància amb el tema de les obres i amb el tema de, dels, de dels preus, ¿vale? però ens abstindrem. Molt bé, moltes gràcies. Passem a votació, Rocío, secretària. Vots a favor d'aquesta proposta? Vots en contra? Abstencions? La proposta s'aprova per la majoria legalment requerida, que en, aquel, en aquest cas era una majoria simple, amb sis vots a favor, tres en contra i dues abstencions. Doncs pues moltes gràcies, res més a dir. Eh, els que ens seguiu en directe, és un ple extraordinari, com sabeu molt bé que ja ens heu seguit. Eh, no hi ha i preguntes, només es posen les motivacions dels punts que ja s'ha fet. I em deixes res. dir una cosa, Maneu? Sí, sí, tant, sent. Sí, els motius de fer ples telemàtiques, has vist les problemàtiques que hi ha hagut? per a no són les obres. Jo, si us plau, demanaria que aquest fos l'últim. Si abans del bueno, jo, Josep... mes de desembre se'n fa algun altre extraordinari, jo te l'impugnaré. Pues Això per pues Ja està. Vale. Perfecte. Vale, pues doncs està molt bé que m'aconsellis ara, després de les xerrades últimes que hem tingut, si vols impugnar, pues doncs ara ja et dic puc impugnar. O sigui, si tu creus que no és telemàtic i ara ja no és que m'hagi d'enfadar, com l'altre dia ni molt menys, perquè ja, si ja veig que tothom busca que m'enfadi cada dia, doncs pues no, no ho buscaré. no, no, o sigui, no L'Ajuntament, no. fins que no tingui la certificació de l'obra tancada, no pot entrar a la ciutadania. Però vale? pot ser que tens en altres llocs. En altres llocs no tinc capacitat perquè m'hi vinguin la gent. El ple. O sigui, es va fer la Constitució que ja. es va fer, la biblioteca el... no la puc modificar cada dia. I, el, el ple d'investidura? Les era puntual i no ah, vaig tindre vale. que tancar la biblioteca. Aquest, no, aquest no. Aquest extraordinari no és puntual. Bueno, ah, vale. no, bueno, Josep, si el vols impugnar, m'agrada molt bé l'amenaça que m'acabes de fer. Per tant, la considero no com una amenaça. amenaça. Jo solament... No, la considero Mira, com una eh, amenaça, Josep. Escolta'm, senyora secretària, digue-li els punts, el per què es pot ter tindre un ple telemàtic. Avui escolta, la secretària, la secretària si està per contestar si, si sí vols, Si vols, te'ls dic jo. Si vols, te'ls dic jo. Digue'm. Els, punts no són els, punts... Eh, com, com pots fer un ple telemàtic? Digue'm, Josep. No, Anàvem eh? molt bé fins ara. No sé què t'ha hagut dir per WhatsApp. No, és una incoherència. Per estem fent aquí una incoherència. No hi ha ordinadors pro... aptes. No, no hi ha càmeres aptes. Escolta, Josep, d d sí. si vinguessis un quart d'hora abans, poder no haguéssim tingut aquest problema. Ben, segur d'anar a l'última hora i passa el problema teu. Home, moltes gràcies per voler setmanes a tu. <laughs> Alguna intervenció <laughs> més? Clar, posats a fer... Doncs pues mira, ja busquem... Sembla que... Busquem això, busquem això. Si vols, pots canviar el vot. Mira, encara t'ho diria ara i tot. Ves què et dic. Jo no canvio res, escolta, però el que t'has si dit. No sé per què et poses d'aquesta manera. No, home, però és una amenaça. Estem tancant el, el ple i m'has de vindre a amenaçar. És que si no foteu la jo col·lectiva... Jo no amenaço no ningú. M'impugnaràs. En no, tu no t'impugnaràs res. M'impugnaràs a l'Ajuntament. Tu prens com si fossin coses teves. Bueno, sóc l'alcalde i el president d'aquesta sessió. Molt bé, enhorabona. Responsable. Sí, senyor. No, de moment només hi ha un alcalde en cada jo poble. Estic dient Jo t'estic no, perquè... no ets alcalde, sóc jo. Després, si vols, o de lluny, et mires la llei, el per què pots fer un treu telemàtic avui en dia. El per què. Justificat, l'Ajuntament està tancat. No, això no és justificació. L'Ajuntament està tancat i no, no. puc entrar a ningú fins no. que no és certificació de final d'hora. He consultat molts llocs i no t'he impugnat aquest perquè... Doncs per pues haver-lo impugnat, molt bé. No, no, jo t'he dit que no. no ja, he ja ho dit que ho faràs pel proper. Tindrem en compte. Exacte, exacte. Molt bé, ja està. Vale? Algú més? Pues res més, sense més pres ni preguntes, ens anem a... Bona nit i bon cap de setmana a tots els que ens seguiu i tots els que esteu en directe. Gràcies a tothom.